Podcast C2, català.cat, episodi extraordinari, el podcast que t'ajuda a aprovar el C2 i a comunicar-te en català correcte. Avui us fem un podcast extraordinari, perquè aquest cap de setmana passat també ho ha estat. Hem examinat les proves orals del C2 de català i un cop més els examinants han tornat a fer els errors de sempre. No sabeu pas el greu que ens sabia sentir-los una vegada i una altra, perquè alguns els hem comentat al nostre podcast gratuït del web c2català.cat i també els hem explicat més a fons el curs que hem preparat justament per evitar-los, però els han tornat a cometre. Bé, ara ja no hi ha res a fer, però sí que hem cregut convenient fer-vos saber els més reiterats. Per això hem seleccionat els 5 que els examinants més han repetit en aquesta convocatòria i ara tot seguit te'ls comentarem. Primer, però, et posem en context. Els examinants havien de parlar durant uns 7 minuts aproximadament sobre els avantatges i els inconvenients d'estudiar en línia arran de la Covid-19. I en fer el monòleg, aproximadament un 80% ha fet les mateixes errades. Comencem. Primer error. Les avantatges. Ostres, mira que ho tenien ben escrit a les indicacions, però pel que sigui, a l'hora de parlar, molts ho deien malament. I deien, una de les avantatges més importants, ara us explicaré quines són les avantatges d'estudiar en línia. I no haurien d'haver dit un dels avantatges més importants. Ara us explicaré quins són els avantatges d'estudiar en línia? Recorda, avantatges és masculí, sempre els avantatges, un avantatge. Segon error, no alidir la preposició davant la conjunció que. Que, quan és conjunció, no porta mai davant preposició. Ni de, ni amb, ni en, ni a, cap preposició. Aquest error és més difícil de controlar, ho sabem, però no és impossible. Per això, a l'apartat 2.5 del curs, t'ho expliquem amb pèls i senyals i també t'hi expliquem la diferència entre el que i el què, amb accent obert. A l'examen, els examinants deien frases com «Tenim sort de que la tecnologia hagi avançat tant» o «Tot això ens portarà a que en un futur proper» o bé «El fet de que molts estudiants treballin» i vinga a posar preposicions davant del que. Haurien d'haver dit «Tenim sort que la tecnologia hagi avançat tant» o «Tot això ens portarà que en un futur proper» o bé «El fet que molts estudiants treballin», etc. Recorda, si que és conjunció i no pronom, relatiu, per exemple, que ho seria si es pogués canviar per qual. No podem posar-hi una preposició davant. Tercer error, en quant a. Es tracta d'un error molt freqüent i molt fàcil de controlar. Per què es comet, doncs, si és tan fàcil? Perquè la gent tendeix a traduir literalment d'altres llengües i no sap que això de traduir literalment és perillosíssim. Es pensa, per exemple, que si en castellà és en cuanto a, en català deu ser en quant a. Al curs, a l'apartat 2.12, també te'l comentem, aquest error, quan tractem la diferència entre quan amb T i quan sense T. Els examinants, a l'examen, deien frases com en quant als inconvenients d'estudiar en línia o en quant al futur dels estudis en línia, i ja ho havien fet malament. Què haurien d'haver dit? Haurien d'haver dit quan els inconvenients d'estudiar en línia o quan el futur dels estudis en línia. Fixa-t'hi, s'ha de dir quan a, sense en davant. I si per alguna raó no t'agrada aquesta expressió, pots triar-ne una altra, com per exemple, pel que fa o a propòsit de, etc. Quart error. Aquest error, per desgràcia, el detectem gairebé sempre. És el famós i odiós pero, així, amb la e tònica, com en castellà. I sentíem frases com estudiar en línia està bé, però hem de tenir en compte... abans he comentat que, però ara vull afegir...
I així una vegada i una altra la majoria dels examinants. I havien d'haver dit: estudiar en línia està bé, però hem de tenir en compte. Abans he comentat que, però ara vull afegir. Com ho havíem dit sempre, vaja. És veritat que algun examinant ho deia bé alguna vegada, però la que se sentia còmode parlant perdia el control i començava a dir-ho malament. Recorda, en català hem de dir però. La tònica és la O, no la E. 5è error. L'últim error, i dels més freqüents també, és fonètic. Cada dia se sent més pronunciar que, així, com en castellà. Sigui conjunció, sigui pronom àton o tònic, tant és, diuen que i es queden tan amples. A l'examen se sentien frases com: és molt important, ja que els alumnes, un dels aspectes que vull destacar, i haurien d'haver dit, és molt important, ja que els alumnes, un dels aspectes que vull destacar. Aclariment, que l'haurien d'haver pronunciat en vocal neutra. Ja sabem que algú pensarà, però potser l'examinant era del català occidental, lleidatà o valencià, i per això no feia servir la vocal neutra. I és veritat, no la fan servir, però llavors no la pronunciarien mai, en cap paraula. No haurien dit, per exemple, afegir, sinó afegir. I no era el cas. Bé, fins aquí els 5 errors més freqüents d'entre molts altres errors que vam sentir. I ara et donarem un consell. Si no poleixes la llengua en el teu dia a dia, sempre, en qualsevol situació comunicativa, encara que sigui parlant amb el teu xicot o amb la teva amiga, a l'examen se t'escaparan errors que saps perfectament que són errors. Com per exemple, bueno, que també el vam sentir molts i molts cops, però que ja ens l'hem estalviat de comentar perquè tothom sap que és incorrecte. Si t'ha estat útil, subscriu-te al nostre podcast i, sobretot, comparteix-lo. Ha d'arribar a qui el necessita. I ja ho saps, si en vols saber més, a c2català.cat hem creat un curs complet en què t'expliquem tot això i moltíssim més. Detecta els errors i evita'ls des d'avui mateix. Encara té l'examen ben preparat o ben preparada. Nosaltres t'hi ajudem. Ens hi veiem?